Hola, sóc la Mel. La mare sempre em diu que sóc molt dolça. Què? Com? No. Què dius? Dolça tu? Apa! No els hi feu cas, aquests poca-soltes. Són la meva clica. La teva què? Com? No sabeu què és una clica? Una clica és una colla d'amics i amigues inseparables que tu has triat i amb qui ho pots compartir tot. La meva clica són en Roc, la Xui, l'Aran, la Lola, en Massim, l'Aissa, tu, en Tomàs i la Ril. Ah, i la Neu. És la gossa del Roc i també és de la nostra clica. Aquesta és la meva clica. Aquests són els meus amics, perquè els amics els trio jo. Els amics els trio jo, de l'entorn tan especial. Els amics sempre et fan ballar. Ells et volen escoltar, venen sense ser cridats. Els amics t'ajuden a aixecar. Els amics et fan volar, els amics s'han de cuidar, no mentir i ser respectats. Els amics són importants, estimes i deixes créixer al teu costat.